Què passa, catalans? Com esteu? Avui el meu nebot m'ha dit que faci una recepta d'aquelles d'aprofitament. I una de recepta d'aquestes d'aprofitament que es feia al Pirineu fa molt de temps és el trinxat del Pirineu, que habitualment s'ha associat per temes de màrqueting o digues el que vulguis, el trinxat de la Cerdanya, però això ja es feia a tot el Pirineu, a l'Alt Urgell, a Andorra, tota aquella zona d'allà es feia per aprofitar l'hivern, la col del fred, que n'hi diuen, i les patates que estaven a la nevera, estaven allà al rebost, i la idea d'això era sopar col i patata bullida, i el que sobrava l'endemà hi fotien una mica de... hi posaven, també, feien les dues coses. I tanmateix després hi posaven l'endemà, si sobrava, hi posaven una mica de cansalada, el que trobaven per allà, i així agafaven un bon esmorzar per començar a treballar amb ganes i amb força. Tot seguit, en el vídeo us donaré una sèrie de tips, això són tips, no gent que està tipa, no, de tips, de claus, dieu-li com vulgueu, perquè quedi una o dues, perquè quedi un trinxat del Pirineu ben bo. I el meu nebot estarà molt content de menjar això, ja veuràs també. Una altra cosa us volia dir, no cal, estic fart de dir-ho, estic fart de dir-ho ja, fart. A veure si us en recordeu, Subscriviu-vos als canals. És romano. Subscriviu-vos al canals. Que us subscriviu al canal, cotxo, que això no pita. A veure si feu que un català, a veure, tan catalans, i a l'hora de recolzar els catalans, vinga, va, subscriviu-vos. Adentro vídeo, al tanto, a l'ojo, que és molt important tot el que dic, a l'ojo. Després us faré preguntes, després us faré unes preguntes. Bueno, catalans i catalanes, aquí per començar, com podeu veure, tinc mitja col rissada, que n'hi diuen, i li trauré el centre aquest que fa més nosa que servei, i una vegada tret, el que faig és tallar a trossos, a bocins, la mitja col aquesta. Aquesta mitja col m'ha costat els seus diners, I a tu els pagesos com se guanyen la pasta, tu, punyeteros, després es queixen. Bueno, si guanyen els pagesos o els intermediaris, però aquí guanyen pasta la gent, Bueno, una vegada la tinc ja tallada a trossets, a bocins, la poso aquí en una olla, vinga, toda pa dentro, catalans i catalanes, pa dentro. Ara el que ens faltarà aquí és aigua. Lleugerament ho cobrirem perquè això una vegada es bulli es farà petit i després, depèn de l'aigua que hi posem, ens sobrarà més aigua que res. Una mica de sal sempre hi va bé, una mica, no ens passem, Ok, jo hi poso una mica d'oli d'oliva per dar un poquito más de sabor, de sabor. Vinga, va, remeno bé a foc fort, que això comenci a bullir. Jo deixaré que bulli la col soleta uns 5 minutets. Mentrestant, aprofito per pelar unes patates o unes pommes de terç, digueu-li com vulgueu, i una vegada passat els 5 minuts o 5 minuts, digueu-li com vulgueu també,
Aquí miro que estigui ben repartida la col, ok? I passado esto, los 5 minutos que la col ja està bullint, li poso la patatona de casa. Senzillament remenar i que el foc faci el fuego haga su función. Provo a veure com està de sal i en su caso posaré una mica més de sal. I si no, doncs ho deixem així. Mentrestant, anem aquí a tallar el que serà la cansalada. En aquest cas, estic fent servir papada del coll, però bueno, es pot fer servir el que vulgueu, tanmateix. Ara això s'ha de tallar a trossets petitonets, i en deixaré un no tan petitonet per la guarnició. Després, seguidament, unos ajitos cortaditos pequeñitos, ¿vale? Que se vayan deureando, deureando, que se vayan dorando, hombre, dorando, deureando estos catalanes que no saben hablar el castellano, hombre, por Dios. Una vegada tenim els alls daurats, posarem la cansalada del coll, que es vagi torrant, que es vagi daurant. Avui estic bastant content, ja ho podeu veure, no? També hi posaré els trossets aquests que seran per guarnició, que vagin agafant color. Però després farem un tip amb això, ja veureu quin tip. Una miqueta de sal, no ens passem, que tenim la pressió alta, ens fotrem depèn del que mengem, anirem al sot directament, Si no ens cuidem, anirem al sot. Mal rotllo, mal rotllo. Bueno, aquí aquells trossets que deia jo per adornar, veieu, ja han agafat una mica de color, per ara, perquè agafin un sabor especial, els passo aquí directament al foc, perquè es quedin torradets i agafin un sabor de foc. Això és un tip molt important, Mira, veieu? Aquí el deixo ja directament, que vagi entorrinar-se'n. Després lo reservo, Tornant a la cansalada aquesta del coll, a veure, ja feia una bona estona que feia això el xup-xup, ja està daurada al meu gust i ara li poso una miqueta del suc de bullir la col. La col ja la tinc a part, ja està bullida. Ok? Li poso una mica del suc perquè així la cansalada queda més tendreta. També hi poso aquí botifarra negra, que també hi dona un bon gustet, un bon sabor. Si fa falta hi posarem una mica més de caldo perquè així també la botifarra es desfarà, la cansalada quedarà més tendra encara. Això serà, madre mía de los santos del cielo. Ara és el moment ja tinc la col ben cuita i la patata ben cuita, de colar tot això, i ara m'interessa que aquesta col perdi tota l'aigua, perquè si no ens quedarà més sec tot, no ens quedarà una xufla, m'enteneu, no? Tornant aquí a la cansalada i a la botifarra negra que havia tornat, aquests dos trossos els havia tornat aquí, ara els trec i els reservo, vale? Aquí li posaré poder una miqueta més de caldo perquè així això es desfaci més i quedi encara més tendre, més tubet. Com deia, la patata i la col ben eixuta, i fins i tot ara el que faig és passar això a una olla, vale? Sense res, simplement li poso això a fuego medio perquè vagi absorbint l'aigua que té. Així no quedarà tan pastós, això quedarà més sec, més ressec. Ok, xavales? Tots són tips, tots són tips. Remeno ben remenat perquè s'evapori l'aigua, ok? S'evapori l'aigua. Una vegada ja penso que ja ho tinc correcte,
li poso una miqueta de la botifarra negra i la panceta, no sigui que n'hagi fet massa i després em quedi aquí. S'ha d'anar vigilant, proporciones, les proporciones han de ser les correctes, ok? Remeno i si me queda correcta la proporció ho deixo, si no, si me falta le pongo más, no hi ha problema, com ja en tenim més, no hi ha problema, el meu nebot estarà content, el punyetero. Ara, a part, ja ho tinc tot ben remenat i aquí, amb una paella, li vaig intentar a fer una mica de crosta, vale? Com està bastant resseca aquesta col i patata, és bonic que quedi una mica de crosta al servir-la, m'enteneu? Aquí com ressec, ok? I una vegada tenim això, tota aquesta sèrie de tips que us he donat a bon preu, ja em direu que pagaríeu vosaltres per aquest plat de col i patata, ok? Amb botifarra negra, cansalada, nanos, uns allets, guaiteu que maco que us ho poso, aquests trossets de decoració, fantàstica aquesta recepta, xavales i xavales! Què, nanos? Ja heu estat al quite? Ja us puc fer les preguntes? A veure si heu estat al quite o no, perquè aquí hi ha molts tips a seguir. I així quedarà una cosa bona, de qualité. Hem fet d'un plat d'aquells, la majoria de plats, que són d'aquests que eren per aprofitament, hem fet d'un plat d'aprofitament que els catalans, com la fideuà, moltes coses són plats d'aprofitament. Exactament, hem fet d'aquest plat d'aprofitament una cosa ben bona, així el meu nebot estarà força content, el punyetero. Vinga, va, nanos, recordeu, subscriviu-vos al canal i endavant les atxes. Visca Catalunya! Hala!